com que ja vam fer la prova de proporcions, la prova de mides, de que se'ns veigués força bé de mides, ara ja anirem per fer les particions del cap. Farem una mica les proporcions marcades del crani, de la mandíbula, la partició del nas, dels ulls, una mica tot l'esquelet de fora, una mica tota la forma que després anirà configurant tot el cap. Per fer-ho, anem a la fornal, que doblarem el massís de 20 d'inoxidable i farem l'aro del voltant del cap. I d'aquesta manera anirem fent tot el crani, tot l'esquelet, que després haurem d'anar omplint i haurem d'anar perfilant una mica totes les faccions de la cara. Però primer començarem per la forma del voltant. A reveure! Doncs un cop tenim l'esquelet del cap muntat, un cop hem fet els aros, hem fet els trossos aquests que els hem soldat, el que fem és dividir les parts del cap, les dividim en seccions, que després fem una plantilla en cartró, la passem a xapa inoxidable i l'anem soldant. Per exemple, aquesta part d'aquí porta l'ull, aquest d'aquí el nas, diguéssim, aquest d'aquí portava el llavi, i d'aquesta manera hem anat muntant el cap, que encara no està acabat, però que ja comença a veure's una mica la cara d'en Feliu, que es dirà Feliu. I llavors hem d'anar soldant i hem d'anar esmolant i deixarem tots aquests buits, que ja també té la maqueta, que és una mica el llenguatge de l'obra. I bueno, això ja veieu que va tirant endavant. A la pròxima tindrem una reunió amb el senyor regidor de l'Ajuntament de Torelló, a veure què li sembla i a veure si l'emplaçament ja el tenim lligat, a veure si sabem on ha d'anar l'escultura o no. A veure què tenim. Ens veiem a la pròxima. Merci.